Les piscines d'estiu de Torelló obren al públic després de la finalització de les obres d'actuació de millora que s'han realitzat durant els darrers mesos. La inauguració de la remodelació de les piscines es va fer amb la visita del diputat d'Esports de la Diputació, Josep Salom, que va visitar les instal·lacions juntament amb l'alcalde del municipi, Santi Vivet, i altres representants del consistori. L'obertura de les instal·lacions s'havia de realitzar el passat dissabte, però el mal temps va fer que s'hagués d'endarrerir el termini fins al dimarts. L'alcalde Santi Vivet es mostra satisfet pel resultat de les obres, tot i la dificultat per finalitzar-les. Pensem que el resultat és òptim. Vull dir, si no hagués fallat el temps i haguéssim anat tot al 100%, potser el 24-25 haguéssim pogut obrir. També es necessiten 2 dies per omplir la piscina, un altre dia per tema d'analítica d'aigua, vull dir que tot això fa que, en definitiva, pensem que el resultat no és dolent. L'actuació de millora de les piscines ha consistit en l'ampliació dels vasos que ha permès passar de 7 a 10 carrils. D'altra banda, s'ha fet una millora de les platges i del sistema de filtratge i s'ha guanyat espai d'aigua. Jo penso que hi haurà una amplitud de... Recordem una mica com repartíem la piscina, no? 2 carrils o 3 a la natació, un pels casals. Clar, les persones que havien a la piscina quedaven amb menys de la meitat de la piscina i pensem que tindrà molt més espai d'aigua. El 50% del finançament de la remodelació ha anat a càrrec de la Diputació dins el programa de suport de la xarxa de governs locals 2012-2015. El diputat d'Esports Josep Salom recalca la necessitat de realització de les obres i la importància del servei per la ciutadania. Tot això s'ha fet i s'ha fet d'una manera, jo diria que amb 2 dies de retard, però vaja, d'una manera fantàstica, no? I en tot cas reiterar la disponibilitat, la disposició de la Diputació, continuar treballant colze a colze amb els ajuntaments per fer possible això, no? Mantenir el nivell de serveis i d'equipaments en la millor manera possible, entenent que ara no seria moment de fer unes piscines noves, però sí que era un moment d'adaptar, adequar, millorar i posar al dia les que teníem. Les piscines obriran amb un funcionament del 80%, ja que hi haurà una zona de gespa que encara no estarà habilitada.